La veritat que de nord al sud de la Comunitat Valenciana tenim un dels productes culinaris més preats del món, que és l'oli d'oliva, i a més tenim un privilegi a la Comunitat Valenciana, és de tindre oliveres mil·lenàries. Ara els convidem a visitar-les. A mi és de les que més m'agrada, així de carn. És xula, és xula. Aquesta, com li dieu? La del faldó, l'olivera del faldó. Té una forma molt particular. Crec que això, que esta forma d'ací seria, no? Les arrels de l'arbre, que estaria més alt. I les arrels s'han anat convertint en el tronc, no? A poc a poc. El més xulo de l'arbre és això. Això és molt xulo, però el més xulo està a baix terra, que és el que no es veu. Aquest arbre és el que possiblement millor representa com és la vegetació mediterrània. Si ara hi haguera una època d'excessiva sequera, aquest arbre podria perfectament deixar morir tota aquesta part, que no moriria mai l'arbre complet. Me donen aquestes formes tortuoses, no? Diu, com és que les oliveres són tan... Clar, són cicatrius de segles de vida, que té l'arbre. Sí, són formes tortuoses, sí. Són 395 els municipis de la Comunitat Valenciana on els camps d'oliveres modelen un paisatge pròpiament mediterrani. Un paisatge que va molt més enllà i esdevé una forma de vida, una cultura en si mateixa. Per a mi l'olivera ho és tot, és la meva vida i és la de la meva família. És un arbre genial, és fantàstic, és generós, està adaptat, és l'arbre de la pau, és l'arbre del Mediterrani, és tot. Passejar entre estos arbres mil·lenaris suposa un viatge cap a la història, una forma única d'acostar-nos a les nostres arrels i gaudir de cadascuna de les peculiaritats que ens envolten. S'han conservat per una qüestió bàsica i fonamental, per subsistència. Eren el pilar de l'economia de subsistència d'estos pobles. S'aprofitava absolutament tot i sense l'olivera era impossible la vida al territori. Des de les oliveres mil·lenàries del Maestrat fins als extensos camps del sud d'Alacant, l'oliva ha format part de l'economia de tots els valencians. Ja des de l'època dels fenicis, passant per la dels romans, les oliveres han constituït per al nostre territori un patrimoni de valor incalculable. Ens trobem a la Jana, al nord de Castelló. Aquí es troba la major concentració d'oliveres monumentals de tota la Comunitat Valenciana. Cal tindre en compte que en la zona que estem també passa la Via Augusta. I a banda de la Via Augusta es troben un gran nombre d'exemplars. Què et pareix? Esta és una de les meves favorites. Quan veiem un d'estos arbres tan grans i ens preguntem com ha arribat aquest arbre així. Però sempre diem que la gràcia o l'encant que tenen aquestes oliveres, el valor, és que les olives que estan donant enguany ja fa 1000 anys li van donar a una altra civilització, perquè per així han passat aquesta olivera, possiblement està així del temps dels romans o abans. O abans, o de fenicis, si parlaren. Si parlaren, si mos contarien de coses. Ara mateixa són un fort reclam turístic, hi ha moltes activitats que se poden fer al voltant d'elles. No s'acaba mai d'aprendre sobre les oliveres mil·lenàries. Val la pena vindre a veure això perquè és un museu enorme, a l'aire lliure de, com diem ara, de monuments vivents, que són les oliveres mil·lenàries. Cal mantenir aquests arbres no només per la qualitat del seu oli, sinó també perquè és un patrimoni arbori, és de tots i de totes. Eixa monumentalitat a nosaltres, per exemple, ens ajuda en el tema de l'oleoturisme. Molta gent ve a veure'ls i així veu com els treballem i com treballem el seu oli. Però és que l'olivera, el cultiu de l'olivera té una dimensió que ja no és personal, és social, és col·lectiva. L'olivera forma part del paisatge, forma part dels costums, forma part de la vida d'estos pobles d'interior, no? No es podrien entendre els pobles i la idiosincràsia d'estos pobles sense les oliveres, no? Ahí hi ha una interacció, hi ha una cultura, hi ha un llegat que ens marca a tots, i a la gent, i al territori, i als pobles, no?